Ha començat la publicitat dels productes de consum. Ei, mestres, que el que he enganxat era un altre, que em tapeu la feina! Deixa't d'orgues, que primer són les eleccions. Pel que veig val més que plegui. Després de la dictadura de Primo de Rivera i l'anomenada dictablanda de Berenguer, la voluntat del país era majoritàriament republicana. Al 1931 hi va haver eleccions municipals, una mena de test polític que va plantejar el rei per saber amb qui comptava després de la dictadura. Saben què volen dir aquestes lletres? Aquest és nou, miri, li explicaré. ERC vol dir Esquerra Republicana de Catalunya. És la unió dels partits polítics de Lluís Companys i Francesc Macià. Ah, sí? Sí, ja fa un mes que s'ha creat. Ara, aquí penso. També un jove de Cervelló, Josep Tarradellas. Que vulgui peix, que es mulli el cul, ja et dic jo. I nosaltres ves per què no ens han de deixar votar? Només perquè som dones? Podem ser elegibles, però no electores. I vostè ja sap qui votarà? Jo sóc anarcosindicalista, o sigui de la CNT, i estic en contra de tots els partits polítics. No votaré ningú, que s'ho facin. Ja feia molts anys que hi havia un règim militar. El poble ja n'estava tip, volia un canvi. Les eleccions li donaven l'oportunitat que tant esperava. El resultat va ser contundent. A 46 de les 50 capitals de província van guanyar els candidats republicans, i a Barcelona l'Esquerra Republicana ho va arrasar tot. Però el 14 d'abril... En Companys i en Macià ara surten de l'Ajuntament. Què fem nosaltres? Els barrem al pas? Saluda, nois, saluda. Escolteu, sóc el president de la Diputació i com a tal no us deixaré passar. Espero que tots dos tingueu prou seny i que no m'obligueu a adoptar mesures de força. Molt bé, maluquer. Què? T'haig de donar una empenta? No cal. Podeu passar. Catalans! Avui és un dia històric per al nostre país. Interpretant els anhels del poble que ens ha votat, proclamo la República Catalana. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Les eleccions van demostrar clarament que el poble no volia la monarquia. El rei Alfons XIII, per evitar un vessament de sang, va renunciar al tron i va embarcar a Cartagena rumb a França. La República Catalana va durar 3 dies justos. Catalunya, amb Francesc Macià al davant, va sentir-se compromesa a consolidar el règim republicà a tota Espanya. La nova República Espanyola va admetre la recuperació de la Generalitat de Catalunya i va prometre que acceptaria un estatut d'autonomia. Que veig aquest ramat de vents. Recordo que la revista satírica El Bé Negre va fer una paròdia de l'himne de Núria que diu «Verge de la vall de Núria, voltada de soletats». Ho va canviar per «voltada de diputats». I és que aquí a Núria s'hi van reunir els parlamentaris per elaborar un projecte d'estatut d'autonomia que havia de passar una complicada cursa d'obstacles abans de ser aprovat amb un referèndum pels catalans. Primer obstacle. L'Estatut havia de ser aprovat almenys per un 75% dels ajuntaments catalans i n'hi havia 1.063. Van votar a favor de l'Estatut 8.349 regidors i només 4 van dir que no. Primer obstacle salvat. Segon obstacle. L'Estatut d'Autonomia havia de ser aprovat almenys per un 75% dels vots dels ciutadans. Gairebé 600.000 persones van dir que sí. Només uns 3.000 ciutadans de Catalunya van votar en contra. Segon obstacle vençut.
El president Francesc Macià és a Madrid, davant del Palau de les Corts. Tu, quiet i tranquil, que no passa res. Pugi, pugi, senyor Macià. Miri, dalt de l'escalinata l'esperen el president Niceto Alcalá Zamora i el cap del govern, senyor Manuel Azaña. Que hi hagi sort i no afluixi. Bon dia, Macià. El govern ha estat analitzant durant molt de temps la situació dels catalans. Pensem que hi ha dues maneres de suprimir el problema català. Una separant Catalunya d'Espanya? No, això mai. L'altra, aixafant Catalunya. Han d'entendre, senyors diputats, que el problema és polític i no d'ordre públic. No es tracta de suprimir, sinó de resoldre. Caram, quines tisores més grans. Són d'uns diputats. Ja m'ho temia. Ara vindrà la gran retallada pels catalans. Perdoni, senyor Azaña, però no es poden admetre diferències substancials entre els espanyols. Senyor diputat, vostè hauria de comprendre que els catalans desitgen viure a la seva manera sempre dins de l'estat espanyol. Jo crec que hi tenen tot el dret. Quines pretensions? Perdoni que puntualitzi. Són pretensions emparades perfectament per la Constitució. Manuel Azaña era conscient de la importància de Catalunya per a la seguretat de la mateixa república. Després de 1000 discussions, l'article primer que deia «Catalunya és un estat autònom dintre de la República Espanyola» va quedar redactat així. Catalunya es constitueix en regió autònoma dins de l'estat espanyol. Em sembla que no és pas el mateix, oi? Ui! M'agradaria saber de qui és aquest sabre. És del general Sanjurjo, que diu que el necessita per salvar Espanya del desmembrament. És per això que l'estic afilant tan bé. No sé per què s'hi afanya tant. L'alçament d'aquest militar fracassarà. Com ha anat, president? No hem aconseguit tot el que volíem, però Déu-n'hi-do. Tampoc no ens podem queixar. Amb l'Estatut, Catalunya ha recobrat la dignitat com a poble. Ara anirem pels traspassos de serveis. Esteu contents? Sí, senyor. Bé. Francesc Macià, popularment anomenat l'avi, va estimar el poble i va ser molt estimat. Francesc Macià va morir el dia de Nadal de 1933. Molta feina, president? Sí, molta. Francesc Macià ha estat la voluntat alliberadora de Catalunya. La seva vida ha estat plena d'obres. Jo, com a successor, tinc l'obligació i l'honor de completar les que ens ha deixat. Lluís Companys ja era president. Els primers enfrontaments al Parlament català van començar de seguida. Nosaltres no hi estem gens d'acord amb aquesta proposta de llei. Els que seuen a la dreta de l'hemicicle són els parlamentaris de la Lliga i els que seuen a l'esquerra són precisament els d'Esquerra Republicana. Dretes i esquerres no estan gens d'acord amb la llei de contractes de conreu, que és la que estan discutint acaloradament des de fa una bona estona. Repeteixo, la Lliga està en contra d'aquesta llei que no respecta el dret de propietat. A veure, què és més important per vosaltres? La terra sense treballar o el treball de la terra? Mòria que vol! I és aquest el vostre catalanisme? Fins on arriba? Potser fins que veieu que perillen els vostres interessos. Presentarem una moció a Madrid perquè anul·lin la llei. El projecte d'aquesta llei de contractes de conreu no va tirar endavant. L'enfrontament dret-esquerra era cada vegada més violent a tot Espanya. La dreta tenia por que hi esclatés una revolució com a Rússia, l'any 1917, i l'esquerra temia que el poble pogués canviar el sentit del vot com a Alemanya. Falangistes, la vida no val la pena si no és per cremar-la al servei d'una empresa gran. Camarades, arriba Espanya! Aquest és José Antonio, fundador del partit Falange Espanyola i fill del dictador Primo de Rivera. L'ideari d'aquesta formació política constava de 26 punts. El més important era la fe suprema en la realitat d'Espanya i definien Espanya com a una unitat de destí en l'universal. Alexandre Lerroux, el nou president del govern, l'antic menjacapellans, finalment va demanar l'ajut de la dreta més reaccionària per governar. Aquesta coalició va desfer tot el programa d'esquerres. La resposta popular era inevitable.
La Vanguardia! Últimes notícies de la insurrecció dels miners d'Astúries! La Vanguardia! El 6 d'octubre de 1934, Lluís Companys va voler repetir el gest de Macià de l'any 31. Catalans, en aquest moment proclamo l'estat català dins de la República Federal Espanyola. La situació del país ja era prou dolenta com per complicar-la encara més. Al cap de 3 hores, l'exèrcit de la República va assetjar el Palau de la Generalitat i va acabar amb l'estat català a les 6 del matí. L'autonomia catalana va quedar suspesa durant més d'1 any i el govern va ser empresonat. Manuel Portela Valladares va ser nomenat governador general de Catalunya. Al cap de 3 mesos va deixar el càrrec a Joan Pich i Pont, que també havia estat alcalde de Barcelona. Pich i Pont va ser un personatge molt famós per les seves espifiades. Mireu què va dir en una ocasió. Señores, lo que yo les diga, a este país le conviene la política de las 3 M's. Ministración. Quina piquiponiana. Els 2 anys que van de 1934 a 1936 s'anomenen el bienni negre. Després, les esquerres van guanyar les eleccions i aquest triomf va significar la llibertat de Lluís Companys i dels seus partidaris. Tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a vèncer perquè tenim la raó. Com a rèplica democràtica als Jocs Olímpics de Berlín, el dia 19 de juliol de 1936 s'havia d'inaugurar a Barcelona una Olimpíada popular, amb la participació d'atletes de tot el món. Però això no va poder ser perquè ja havia començat la Guerra Civil Espanyola. Havien de passar coses molt i molt greus que ja us les explicaré. El 18 de juliol de 1936, militars de Canàries i del Marroc, comandats pel general Francisco Franco, es van revoltar contra el govern de la República. La revolta va ser recolzada per la major part de les guarnicions militars de l'estat espanyol i pels partits de dretes, entre ells Falange Espanyola i els tradicionalistes. La matinada del diumenge 19 de juliol, a Barcelona, l'exèrcit també es va alçar en armes contra la República. En uso de las atribuciones que me han sido conferidas, queda proclamado el estado de guerra. Molts obrers van reaccionar llançant-se al carrer per lluitar contra els militars revoltats. La Generalitat va ordenar al capità Frederic Escofet que agrupés totes les forces d'ordre públic i que afrontés la rebel·lió militar. Així, per defensar la República podem comptar amb els carrabiners, la policia i la Guàrdia de Salt? La Guàrdia de Salt a les seves ordres. La Guàrdia Civil també? La Guàrdia Civil està a favor del gobierno legal. Ben aviat van començar les escaramusses entre els dos bàndols. Camarada president, només podrem esclafar la rebel·lió dels militars feixistes si armem el poble. Camarada Durruti. Visca la revolució! Dels feixistes! Preparat. Oh! Preparat. Sembla que les coses van mal dades. Atenció! Mireu, es rendeixen! Catalans, us parla el vostre president. La rebel·lió ha estat sufocada a Barcelona i a tot Catalunya. L'alçament va fracassar a diferents llocs de l'estat espanyol, però va triomfar a d'altres. Acabava de començar una guerra que havia de durar 3 anys. L'estat va quedar dividit en 2 zones enfrontades. La zona insurreccionada, anomenada Nacional, amb Galícia, Navarra, Aragó, Castella la Vella, Lleó, Mallorca i Eivissa, juntament amb Sevilla i Cádiz. La republicana, amb Cantàbria, Euskadi, Catalunya, València, Múrcia, Madrid i Castella la Nova, Andalusia i l'illa de Menorca. El general Franco va ser nomenat cap absolut de l'exèrcit revoltat. ¡Viva el movimiento nacional! ¡Viva!
Arriba Espanya! Arriba! A Catalunya, gairebé tots els partits es van agrupar en el Comitè de Milícies Antifeixistes i els partits comunistes es van fusionar en el Partit Socialista Unificat de Catalunya. Aprofitant el desordre d'aquells dies, alguns extremistes incontrolats van començar sense cap mena de miraments una forta persecució dels representants de l'Església i de la gent de dretes. Visca la revolució! Morin els capellans! Morin! A l'altra zona també es van fer bestieses. Senyor Ventura Gassol a les seves ordres. Aneu a la catedral amb un destacament. Que no la cremin, de pressa. Jo aniré a Montserrat. Que em segueixi un altre destacament. Quiets, atureu-vos! Montserrat és el cor de Catalunya, l'esperit de la nostra nació. El monestir i tot el que l'envolta s'ha de respectar. La Generalitat va ajudar a fugir el cardenal Vidal i Barraquer i també molta gent perseguida pels incontrolats. La situació que es vivia era molt perillosa, sobretot pels religiosos. Manuel Carrasco i Formiguera, un dels caps de la Unió Democràtica de Catalunya, per poder-se salvar va haver de marxar. Però mentre Carrasco intentava passar al País Basc, el seu vaixell va tenir la mala sort de ser interceptat pel creuer rebel Canàries. Conduït a la zona franquista, Carrasco va ser jutjat i condemnat a mort. Guanyarem la guerra! Guanyarem! Malgrat el desordre, la República volia guanyar la guerra. Per això, a tot Catalunya, es van mobilitzar tots els soldats que hi havia disponibles per combatre al front d'Aragó. La vida a les trinxeres era dura. I també molt polsegosa. També es van enviar tropes catalanes, com la columna d'Urruti, a defensar Madrid, assetjada per les tropes franquistes. Els estats europeus van decidir no intervenir en la guerra d'Espanya. Malgrat les intencions de neutralitat de diversos governs, van venir nombrosos voluntaris de molts països a lluitar a favor de la República. Van formar les anomenades Brigades Internacionals. I tu qui ets? Em dic Ernest Hemingway, soc nord-americà i escric novel·les. I tu? Soc en Pete Seegers, també soc americà i canto folk. I tu qui ets? George Orwell, soc anglès i novel·lista. Itàlia i Alemanya també van decidir ajudar l'exèrcit del general Franco. Hay que luchar contra todos los rojos y sobre todo contra los separatistas, pues antes una España roja que una España rota. L'aviació alemanya, amb la seva legió Còndor, va ser la protagonista d'una de les accions més devastadores de la Guerra Civil espanyola. Desenes i desenes d'avions van bombardejar durant 3 hores el poble basc de Guernica, símbol de les llibertats d'Euskadi. Va haver-hi uns 1.000 morts. Déu meu! Quina pressa! Els avions alemanys llançaven bombes incendiàries i bombes plenes de balits, anomenades Shrapnel. Curiosament, el vell i simbòlic arbre de Guernica va quedar intacte. Com a protesta per aquest bombardeig, el pintor Picasso va crear el seu famós mural Guernica, un quadre gegantí de gairebé 8 metres per 3,5. Picasso va dir del seu quadre: el toro representa la brutalitat, el cavall el poble, el mural Guernica és simbòlic, alegòric. També Joan Miró va fer un cartell de propaganda demanant ajuda per als republicans. Aquest cartell es va convertir en un segell d'un franc. Al maig de 1937, la sort de la guerra s'anava decantant cap al bàndol del general Franco. Té, la farina de la setmana. Gràcies. Sí, sucre. Té. Per acabar-ho d'adobar, els partits es barallaven entre ells. Deixeu passar. Tots els de l'OGT sou uns feixistes, uns traïdors que aneu contra la revolució. Nosaltres no us hem de deixar passar per res. Aparteu aquest camió. Primer hi guanyarem la guerra, la revolució ja la farem. Primer s'ha de fer la revolució. Sou uns feixistes, feixistes. Em sembla que això encara s'acabarà malament. Catalunya està vivint temps molt difícils. Amb tot aquest desori, Josep Tarradellas, que era el cap de finances de la Generalitat, va comprendre que s'havia d'encarrilar la força de l'esperit revolucionari i fer-lo eficaç per a la guerra.
Senyor Tarradellas, això no pot continuar d'aquesta manera. Volem la col·lectivització de les empreses, que siguin dirigides i controlades pels obrers. Farem un decret que col·lectivitzarà les empreses. Gairebé totes s'hauran de dedicar a fer armes. Crearem una comissió d'indústries de guerra per coordinar la producció. Tancs! Necessitem tancs. Els tancs seran les armes de la victòria. Senyor Tarradellas, farem el que podrem. Però les tropes del general Franco anaven guanyant terreny. Des del maig de 1937 fins al febrer del 38, la situació militar a Espanya s'havia capgirat d'una manera molt substancial. A Catalunya, cada vegada hi havia més refugiats, sobretot nens, que venien de les zones ocupades pels franquistes, que cada vegada s'apropaven més al mar. Els bombardeigs de l'aviació sobre les poblacions catalanes s'intensificaven cada vegada més. Com que molts soldats s'havien mort o estaven ferits, es van haver de reclutar jovenets. De tan joves que eren, en deien la Quinta del Biberó. Narcís Pradera, 17 anys. L'exèrcit franquista havia aïllat Catalunya. Al riu Ebre, l'exèrcit de la República havia concentrat una gran quantitat d'efectius per aturar l'avançada. La batalla de l'Ebre va ser la més important de la Guerra Civil. El mateix general Franco es va traslladar a l'escenari del combat. L'aviació franquista, que tenia pilots italians i alemanys de la Legió Còndor, era superior a l'aviació republicana. Centenars de barques carregades de soldats volien travessar el riu, amb el foc de les metralladores que disparaven contínuament. Teniu! Atacs i contraatacs se succeïen en un front que anava des de Mequinensa fins a Amposta, amb enfrontaments molt forts per tot el riu. La batalla de l'Ebre va ser molt dura i van morir milers de soldats. Ah! Finalment l'exèrcit de la República va ser vençut. En molt poc temps, els franquistes es van apoderar de tot Catalunya. Al principi del mes de febrer de 1939, les tropes franquistes ja arribaven pràcticament fins als Pirineus. Abans, però, s'havia produït un èxode impressionant. Més de 350.000 persones havien travessat les fronteres. El govern de la Generalitat, per fugir dels vencedors, se'n va haver d'anar a França. L'1 d'abril de 1939 es va acabar la Guerra Civil. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Francisco Franco, 1 de abril de 1939. Els batallons navarresos amb el general Llauer al davant van desfilar pel Passeig de Gràcia de Barcelona. Després d'una guerra sagnant entre germans que va deixar centenars de milers de morts, començava una nova època per Catalunya. Adéu-siau! Després de la Guerra Civil, va començar una època de represàlies per part del govern contra els vençuts. Molts dels drets i llibertats que el poble havia aconseguit durant la República van ser anul·lats per decret, i també ho va ser l'Estatut d'Autonomia. En mala hora concedido por la República deja de tener validez. La entrada de nuestras gloriosas tropas en territorio catalán restablece la unidad de la patria. Es van començar a organitzar a Catalunya els grups d'oposició al règim franquista com el PSUC, que editava clandestinament la revista Treball. Els joves s'encarregaven de distribuir-la per on podien amb un gran risc. Lluitem contra el franquisme i per la llibertat. En voleu un exemplar? Un altre grup d'oposició va ser el Front Nacional de Catalunya, creat el 1940. Aquí la teniu! És la senyera! Alto!
m'enxamparant a mi! Ai! Va començar a actuar al Maquis, uns grups anarquistes partidaris de la lluita armada contra el règim franquista, el qual van combatre per les muntanyes de Catalunya. A finals de 1939, Hitler va envair Polònia. Això va ser l'inici de la més sagnant de les guerres, la Segona Guerra Mundial. Les tropes alemanyes van ocupar tota Europa. A França, la Gestapo va empresonar Lluís Companys i el va lliurar al govern de Franco a la frontera. Sea un buen regalo para vuestro hijo. Gracias. Lleváoslo. El van tancar al castell de Montjuïc. Va ser jutjat per un tribunal militar i el van condemnar a mort. Apunten! Visca Catalunya! Era el 15 d'octubre de 1940. Després de la mort del president Lluís Companys, es va fer càrrec de la Generalitat Josep Irla, que era president del Parlament de Catalunya, a l'exili mexicà. Carrer de la democràcia. Li ha caigut la democràcia. No, no ha caigut. Són aquests del Movimiento Nacional que l'han fet a caure. Franco va fer desaparèixer tot allò que recordés la república o la llengua catalana. Va canviar noms de carrers, noms de ciutats i fins i tot noms de diaris. Els sindicats obrers van ser prohibits i substituïts per un sindicat vertical, únic i controlat directament pel Movimiento Nacional. Als cinemes, la projecció del Nodo era obligatòria, i així el poble veia l'Espanya que el règim li convenia. Quan s'acabava la sessió, tothom s'havia de quadrar mentre sonava l'himne nacional. El generalísimo y su esposa, con las autoridades y jerarquías que les acompañan, el Consejo de Administración y los ingenieros de la factoría, realizan una detenida visita a las instalaciones de la misma. El taller mecánico tiene 2 naves y más de 36.000 metros cuadrados de extensión. El taller de carrocería, más de 37.000. Hoy vamos a estudiar algunos aspectos del fuero de los españoles que proclama... La politització va arribar a les escoles, on es feia una educació política i es feien manifestacions públiques amb la participació dels escolars. Per poder controlar els mitjans de comunicació, es va implantar la censura. Bon dia. Què desea? Doncs miri, voldria publicar aquest llibre, però m'he dit que... Sí. Mire, ya está. Solo puede publicar esto. Tenga. Però si només m'ha deixat el títol. A ver. Tenga. Quina barra! Com que hi havia tanta repressió, homes tan importants com Pompeu Fabra, Pau Vila, Carles Riba, Pau Casals i molts d'altres es van exiliar del nostre país i van mantenir un focus de cultura. Oh, quin soroll! Focus de cultura catalana, sobretot a França i Sud-amèrica. Alguns, com Pompeu Fabra, van morir a l'estranger. Altres, com Carles Riba, van tenir més sort i van poder tornar. Es va crear un cos especial, la División Azul. Enviaven els soldats a lluitar contra els russos per col·laborar amb el règim de Hitler i per lluitar contra el comunisme. Altres joves lluitaven amb la resistència per alliberar França dels nazis. Els Estats Units, que fins aleshores s'havien mantingut neutrals, es van incorporar a la guerra. Però què hi faig aquí dalt? La incorporació dels Estats Units al costat dels països democràtics, amb tot el seu immens poder bèl·lic, va ser l'inici de la derrota nazi i dels països de l'eix. Amb el llançament de la bomba atòmica a Hiroshima i la rendició d'Alemanya, Itàlia i Japó, es va acabar la Segona Guerra Mundial. Ei, tu! Surt d'aquí! Fora! Vés-te'n! Aquest senyor que acaba d'entrar a l'edifici de l'ONU és un diplomàtic espanyol i vol demanar l'ingrés d'Espanya en aquest organisme internacional en nom de Franco. El règim franquista, tancat a qualsevol evolució democràtica, no va ser admès a l'ONU. No el van voler perquè s'assemblava massa a l'Alemanya nazi i a la Itàlia feixista de Mussolini. Les nacions membres de l'organització van retirar els seus ambaixadors i Espanya es va quedar aïllada políticament i econòmicament. Tot això va fer que el poble no tingués els productes més bàsics. Hi va haver racionament i molta gana.
Eren habituals les restriccions elèctriques. Eren temps dolents. El 1947 es va fer l'entronització de la Mare de Déu de Montserrat. El sentit profund d'aquest acte, que va ser promogut per la comissió Abat Oliva, va ser de reconciliació entre la gent del país que havia lluitat en bàndols oposats durant la proppassada Guerra Civil. Germà. La presència de 100.000 persones de comarques catalanes va ser una manera pacífica de demostrar al règim la seva oposició. Per la primavera de 1952 es va celebrar a Barcelona el 35è Congrés Eucarístic Internacional. Va ser un fet religiós universalment molt important. Hi va haver una assistència multitudinària de fidels. El Sant Pare hi va enviar un legat especial, el cardenal Tedeschini. També hi van assistir nombrosos cardenals i bisbes de tot el món. El règim va col·laborar en el Congrés i en va fer una plataforma de propaganda. A l'acte de clausura hi va assistir el mateix Franco. Un grup va desplegar des de la muntanya de Sant Pere Màrtir una gran bandera catalana de 30 metres de llargada. La van poder veure perfectament tots els assistents a la cerimònia. Era un testimoni que Catalunya, malgrat tot, encara era viva. El Congrés Eucarístic va impulsar el desenvolupament de Barcelona. Entre d'altres coses, es va construir uns blocs de pisos populars anomenats Viviendas del Congreso. L'any 1954 es va produir un esdeveniment que havia de tenir una gran importància per a Catalunya. L'honorable Josep Irla va renunciar al seu càrrec i es va haver de nomenar un nou president de la Generalitat a l'exili. L'acte de les eleccions per ser president de la Generalitat es va celebrar a l'ambaixada que la República encara tenia a Mèxic i que, per tant, era territori espanyol. Ha estat elegit com a president de la Generalitat el molt honorable Josep Tarradellas i Joan. Benvolguts diputats catalans, des de l'exili assumeixo la presidència de la Generalitat de Catalunya com una responsabilitat i un honor. Visca Catalunya! Visca! Visca! Aquest mateix any, l'historiador Jaume Vicenç Vives va escriure el llibre Nosaltres els catalans, que, per passar la censura, va haver de titular Notícia de Catalunya. En ell insisteix, a Catalunya el mòbil primari no és la raó, ni la metafísica, ni la física, sinó la voluntat de ser. Jaume Vicenç Vives considerava que l'important de la història eren els factors econòmics, socials i demogràfics. El seu mètode va acabar amb tots els mites de la historiografia romàntica. Ep, els americans ja han arribat! Al novembre de 1950, l'Assemblea General de l'ONU va anul·lar la resolució de 1946 i va autoritzar les potències mundials a restablir les relacions diplomàtiques amb Espanya. El règim franquista es va refermar gràcies a l'ajut dels Estats Units. És l'època del biscúter i de la ràdio. Lo que nunca muere és aquest règim. La canción del Colacao. Y como verán ustedes... Oh, han tallat una altra vegada el corrent. Quines penques, home! Què passa? No funciona el tramvia? Sí, però la gent no està d'acord amb la pujada del preu dels bitllets, sobretot perquè saben que a Madrid són més barats. I per això hi ha vaga de tramvies. Això és el que hi ha, noi, vaga! Aquesta va ser una de les primeres protestes col·lectives contra el règim. Els obrers anaven a peu al seu lloc de treball encara que plogués. El poble començava a manifestar una altra vegada que estava descontent. Era l'any 1951. A veure què podem comprar en aquest quiosc. Les gestes més importants que es podia llegir eren les del Guerrero de l'Antifaz o de Roberto Alcázar i Pedrín. Cap revista ni diari en català. En esports, Miquel Poblet era campió d'Espanya de ciclisme. Soteres, Urpinell, Serra, Mas i Trias eren campions del món d'hoquei sobre patins. I Kubala jugaven al Barça. Aquest any sí que tenim equip. L'oposició al franquisme es demostrava de mil maneres. Es publicaven fulls informatius, es repartien volants que explicaven els plans d'acció. L'any 1956, els joves universitaris es van mobilitzar per protestar contra el règim.
i van pintar una P de protesta per tot arreu. Correm! La consciència de Catalunya s'anava desvetllant. El 1959 va aparèixer la revista Serra d'Or, tot en català, però només es podia difondre en ambients reduïts. Cada 11 de setembre, malgrat el perill que hi havia de ser agafat i empresonat, la gent deixava flors, on espiritualment hi havia el monument a Rafael Casanova. I és que Catalunya caminava. Malgrat tot, de mica en mica, Catalunya tornava. La ginesta floreix. Com podeu veure, sóc a l'interior del coet soviètic que portarà l'Sputnik 2 a l'espai. És fantàstic, quina emoció! Votos niet! Votos niet! Niet! Em pren la màquina i a més em posa un morrió. Ai, mare, això es mou! Au, Laika, deixa'm entrar, que aquí fora hi fa frescota. Oh, la terra. És bonica. Potser amb una palleta. El món continuava dividit en dos grans blocs pendents l'un de l'altre. Qualsevol malpàs podia provocar la guerra, però en aquesta època el president Kennedy donava una nova imatge dels Estats Units d'Amèrica i parlava de la nova frontera. I Khrushchev, a la Unió Soviètica, volia trencar amb l'estalinisme i impulsava la coexistència pacífica. El papa Joan XXIII, el bondadós, obria l'Església als signes dels temps. La seva encíclica Pau a la Terra no va caure gens bé al règim franquista perquè s'hi parlava de drets humans i el règim no els tenia gaire en compte, sobretot els d'aquells que gosaven plantar-li cara. El 1960, mentre se celebrava un concert al Palau de la Música Catalana per commemorar una vinguda de Franco a Barcelona, un grup de joves va començar a cantar el cant de la senyera, que era prohibit pel franquisme. Al final de l'acte van ser detinguts. Un dels detinguts va ser Jordi Pujol, el futur president de la Generalitat. Se li va fer un consell de guerra i va ser condemnat a 7 anys de presó, dels quals en va complir gairebé 3. Per tot Catalunya van aparèixer pintades de protesta. Tu saps qui és aquest Jordi Pujol? Sí, és un dels implicats en els fets del Palau de la Música. Tanta opressió ja passa de mida. Hem de fer alguna cosa i ben aviat. Amb Jordi Pujol, generacions joves i estaments socials nous començaven a fer política, s'organitzaven per la defensa del país. D'altra banda, els països estrangers exigien cada vegada més que el franquisme suavitzés els seus mètodes. El règim va voler fer un canvi d'imatge per procurar esborrar la simbologia feixista. Algunes organitzacions molt significatives van canviar el seu nom, però pràcticament tot continuava igual. Seria prudent que vinguessis al Ministeri amb una camisa que no fos de color blau. També m'han aconsellat que no saludi més amb el braç en l'aire, camarada. Sí, són ordres noves, Fernández, què hi farem? Si volem que les altres nacions no es fiquin tant amb nosaltres, hem d'emblanquinar la façana. O sigui, quedar endavant, camisa blanca. Amb aquests canvis superficials, Espanya es va convertir en una democràcia. Això sí, democràcia orgànica, esclar, però no s'enganyava ningú, i menys l'Abat Escarrer de Montserrat. On no hi ha llibertat, no hi ha justícia, i és el que passa actualment a Espanya. No ens enganyem. El règim diu que és cristià i no obeeix els principis bàsics del cristianisme. I pel que fa a Catalunya, per Abat, què hi diu? Doncs hi dic que Catalunya és una nació entre d'altres nacionalitats espanyoles. Amb aquestes declaracions de l'Abat al diari francès Le Monde, el règim va reaccionar immediatament. L'Abat Escarrer va ser exiliat.
Van començar a governar ministres tecnòcrates. Va començar el temps de la liberalització i el pla de desenvolupament econòmic. Andalusos, Barcelona és bona si la boza sona. Com aquesta família, en van venir moltíssimes més. Va començar una forta immigració de gent que venia del sud de la península. Venien a la recerca de millors oportunitats de treball i Catalunya els les podia donar. Amb els altres catalans ja érem 4 milions. Es construïa de pressa i de vegades malament, al costat d'habitatges obrers, barraques misèrrimes. Alhora, va començar una invasió turística d'estrangers. Espanya oferia el clima i una vida molt barata. Els dòlars, els francs, els marcs, les lliures esterlines, els florins, augmentaven el seu valor inicial, però la infraestructura hotelera encara no estava a punt. No es preocupin, de seguida els acabarem l'hotel. De moment se'n poden anar a prendre el sol a la platja. Són molt blanquets. El 600. Un automòbil que va canviar la manera de viure de molta gent. Fabricarem aquest magnífic utilitari. En direm els 600. No tindrà competència. De la fàbrica Seat en sortien centenars cada dia. Tenir un 600 representava tenir llibertat. Poder anar a tot arreu, però de vegades la realitat era ben diferent. Mare, tinc pipí, no em puc aguantar més. Per no fer-me cas. Ja t'he dit que el fessis abans de sortir de casa. Pobre nen, com vols que no tingui pipí si fa 4 hores que som aquí parats? Voleu callar d'una vegada? Em poseu nerviós. Martínez, ja he trobat la solució. Construirem autopistes. Molt bé. Però, senyor ministre, Catalunya de peatge que paguin. Molt bé, Martínez. A vostè no se li escapa res. Les llars catalanes es van omplir d'electrodomèstics, televisors, rentadores, frigorífics, tot es podia pagar a terminis. Semblava que s'havia aconseguit la felicitat, que tothom estava content. Però no era exactament així. Clandestinament, es movia gent que volia que la situació canviés. M'ha sortit una frase rodona. Farem caure el sindicat vertical que oprimeix la classe obrera i en comptes de vertical serà horitzontal. Digues, germà... El grup dels 16 jutges va obrir el camí de la nova cançó, un dels moviments de recuperació de la llengua catalana que va arribar pràcticament arreu. I si tu... I ara jo canto de manera... Cada diumenge igual, havies d'haver agafat l'autopista, Joan. Sí, què et penses, que és de franc? Ets molt llesta, tu. Calleu, sisplau, que no sentiu que canten Serrat. La febre de sortir amb els 600 col·lapsava les carreteres tots els dies de festa. Sonen les campanes per anar a Missa del Gall i neva. El 1962 va ser l'any de la Gran Nevada a Barcelona i a tants indrets de Catalunya. Els pobles de la costa semblaven poblets del Pirineu, un fet molt estrany en un país mediterrani com el nostre. Dels meus nítols els llafecs del Benguin és ben saber. Com m'embronca la bunyec del Batzac del Catacret. Qui diu que el català no és una llengua rica? Com es nota que no llegeix Salvador Espriu? El grup Dau al Set, en pintura. La companyia Adrià Gual, en art dramàtic. La coral Sant Jordi, en música. Iniciatives per crear les infraestructures necessàries pel país, els premis i les publicacions. Tot per atiar una flama viva que ningú no havia pogut apagar mai. En el camp de l'ensenyament, el grup Rosa Sensat va crear les escoles de mestres d'estiu per impulsar la pedagogia activa. L'Òmnium Cultural es va dedicar a protegir i fomentar la cultura catalana. Per exemple, aquest llarg bibliobús anava per tot arreu, promocionava el llibre i el disc català. Ai! I ara què faig? Com sortiré d'aquí? No s'hi va! I am
catalán. Soc català i va ser el meu país on hi va haver les primeres Nacions Unides. Al segle XI els catalans ja parlàvem de poble. A la parròquia de Sant Madí, a la barriada de Sants de Barcelona, es van fundar les comissions obreres. Cada dissabte hi havia reunió, d'amagat, esclar. El règim convoca unes eleccions sindicals que, com tots sabem, són una farsa, però si ens hi presentem, podran ocupar tots els llocs, no en dubteu pas. Comín, nosaltres no podem participar en un sindicat feixista. Per què no hi podem participar? És millor actuar des de dins si volem enfonsar el sistema. És curiós, però totes les activitats de l'oposició es feien a l'ombra de parròquies i convents, i és que cada vegada més la societat s'organitzava en contra del règim dictatorial. Democràcia sí! Democràcia sí! ¡Ellos! ¡Ei, que venen els grisos! ¡Que no escapen! ¡Hay que cogerles a todos! ¡No os escaparéis! ¡Ya os tenemos! ¡Vamos por ellos! ¡A ellos! ¡Hay que cogerles! ¡Vamos! ¡Ya es mío! La policia va envoltar el convent dels Caputxins de Sarrià. ¡Están dentro! Escolteu-me, ja els tenim aquí. El nostre sindicat d'estudiants vol actuar obertament d'una manera democràtica. No vol ser clandestí. Muy bien, sargento. El objetivo es que no se escape ninguno del convento. Cumpliremos el plan previsto. Companys, haurem de suportar aquesta situació de setge. Tenim el suport de sectors importants de la nostra societat. L'assemblea del Sindicat Democràtic d'Estudiants es va acabar amb la detenció de tots els assistents, que havien estat aïllats 43 hores al convent dels Caputxins. Comissari, a baix hi ha una manifestació d'un centenar de capellans. Els capellans també protesten? Com s'atreveixen? Ja els espavilaré jo quan tindré les mans lliures. Però criden molt, comissari. Què fem? Què fem? Ara li diré. Reparteixi llenya, agafi uns quants homes especialitzats i apallissi-los. Ja en va ser ja de moguda aquesta època. Al maig del 68 a París, la primavera a Praga, els americans a la Lluna. Al 1970, els intel·lectuals van protestar pel judici de Burgos i van reclamar l'amnistia i l'abolició de la pena de mort. Cada vegada es mobilitzaven més per lluitar en contra de la dictadura.